Hola amics, què tal com esteu? Soc Miquel Serra, d'Osona Servei Office. Avui aprendrem un nou truc Excel. Avui treballarem amb el format personalitzat del color dels números i les lletres. Comencem. Obrim el full número 1. Aquí he començat a treballar. I fixeu-vos el que us he posat aquí. A veure, primer de tot la definició del que és el format condicional de nombres, que és el que treballarem avui bàsicament, que està dintre l'apartat de nombres i que bàsicament és per els formats de nombres. Fixeu-vos que dintre el format de nombre, dintre del format de les cel·les, triem nombre i tenim el general, nombre, moneda, etc. i tenim el personalitzat. Els formats personalitzats s'apliquen normalment als formats de nombre de data i hora, també, perquè en el valor percentatge, en el valor de text, fracció, científic, no se solen utilitzar els formats condicionals, són molt complicats de fer. D'acord? El més pràctic és amb els formats de nombre i en els de data i hora. En els formats de nombre, a més, si podem donar-hi bueno, color, etc. Tot això, que és el que treballarem avui. D'acord? Sortim d'aquí. Vale. Una petita explicació. Començarem. Els formats de condicionals estan composats de quatre seccions de codi. Aquestes seccions de codi són positiu, un valor positiu separat d'un punt i coma, un valor negatiu separat d'un punt i coma, el valor zero separat d'un punt i coma i el text. O sigui, aquestes quatre seccions, que estan separades per punt i coma, són les que defineixen el format sencer. D'acord? Aquí us he posat una petita explicació. Vale. Comencem per aquesta casella d'aquí, la cel·la B14. Entrarem un valor numèric, 1500, perquè ho veieu. Com que és un valor positiu i ens dona un color blau, si li entrem un valor negatiu, 1500, perdó, a sobre, 1500, menys 1500, ens dona un format de color vermell, i si li entrem el valor 0, ens dona un format de color verd, i si li entrem un text, és igual al text, ens l'alinea a l'esquerra i ens dona un format de color fúcsia, que és el color que li hem predeterminat. Fixeu-vos, el codi que li hem entrat en el format, veus? Obrim-ho per aquí, format de les cel·les, és personalitzat, i el codi que li hem entrat és aquest. Fixeu-vos, color 5 estàndard, color 3 menys estàndard, o sigui negatiu, color 4 estàndard i color 7 estàndard. Vale, que correspon a aquest codi d'aquí, que a partir d'ara anirem veient aquí però no ho veus d'anar obrint. Bé, fixeu-vos, color número 5, el número que pertany al valor positiu, és el primer valor positiu, color número 5, d'acord? Aquí ara ho he posat en cursiva. El color número 5 equival al color blau, molt bé. El color número 3, que equival al color negatiu estàndard, el color número 3, en vermell. El color número 4, que equival al valor 0 estàndard, amb color verd, fixeu-vos el color. I el color 7, que equival al text, al valor de text, veieu? El text aquí és el quart valor. El número 7 és en color fúcsia o magenta. Molt bé, perdó. Ho podem aplicar de diferents maneres. Una és fent referència al número dels colors, que seria el color número 5, que són tots aquests d'aquí, tota aquesta gamma d'aquí, hi ha exactament 56 colors amb referències de color, o entrar-ho pel nom del color. Podem entrar, per exemple, directament blau, estàndard, vermell, estàndard, verd, estàndard, magenta, etc. Quan entrem pel nom, hi ha 8 colors, no n'hi ha més, no podem entrar més. No podem posar-hi blau verd, ni podem posar-hi color blau fosc, ni blau cel. 8 colors. Això ho teniu aquí, fixeu-vos que és el mateix format, 1500... menys 1500, el 0 seria en verd i el text seria de color fúcsia, d'acord? Li hem aplicat en aquesta cel·la d'aquí i hem aplicat aquest format, blau estàndard, vale. També podem donar-hi format d'euros, per exemple, el format en el número, podem variar el format, podem posar un decimal, sense decimal. Si això senzillament és aplicant-hi el format d'euro. Fixeu-vos que aquí en lloc d'estàndard
en lloc del general, estàndard, li hem posat un format d'euro, que nosaltres l'hem copiat de, tal com Excel l'aplica, fixeu-se. Sortirem d'aquí, ens anem, per exemple, és igual anar a aquesta que sempre té, és igual, anem aquí i fixeu-se que si busquem format de moneda, vale? Ens anem al format, a més formats, i li busquem en el personalitzat, ens dirà, mireu el format de moneda quin és, és aquest. O sigui, nosaltres hem aplicat aquest format aquí, a davant de, a darrere del color i a davant del punt i coma. En el segon lloc li hem dit que era aquest format, però negatiu. En el tercer lloc també li hem dit que era aquest format, perquè ens interessa que el zero també ens el doni valor en euros. I en el quart li hem posat que era estàndard, perquè no ens interessa que ens doni cap valor d'euros si és un text. D'acord? Per tant, fixeu-se que si ara nosaltres entrem en aquí un text, ens l'alinearà a l'esquerra i ens dona el color fúcsia. Si nosaltres entrem un valor numèric, ens l'alinea a la dreta i ens dona format d'euro. Si li donem el mateix valor, però en negatiu, perdó, menys 15.000, ens dona el mateix valor en euros, però en format negatiu. I si entrem al valor zero, doncs senzillament és un format d'euros valor zero. D'acord? Vale. Aquí ho hem fet de la mateixa manera. Li hem tret el format de l'euro, fixeu-vos que és aquesta cel·la, 1.500, doncs li hem tret el format d'euro, menys 540, el valor 0, però què passa aquí? No li hem donat format de text, fixeu-vos que només hem donat valor, el valor positiu, el valor negatiu i el valor 0, no li hem donat format de text, doncs ens agafarà per defecte el format que tingui la cel·la. O sigui, en aquesta cel·la, si li haguéssim dit que el text era d'automàtic, ens l'hagués donat en negre, d'acord? Però si li haguéssim dit que el text era de color verd fosc, ens hagués donat el text de color verd fosc. Ja està. Fixeu-vos-hi. Menys 60, 96 i text. Val? Aquí us explicaré una altra curiositat d'Excel. Aquí fixeu-vos-hi que hem ficat un format de color i a més li hem posat un literal a darrere, però no li hem donat cap mena de format, li hem posat un text. O sigui, posar-li un format seria, si ho aplico bé, aquí aplicar-li el format, a veure si el trobo, o sigui, això seria posar-li un format, per exemple, 0, seria coma 0, 0. Vale. Aquí, fixeu-vos que aquí tindríem, si ho deixaré així, aquí tindríeu el format, un format positiu, que a més ens donaria que, un text darrere que ens diria que el número és positiu. Anem a fer això, perquè ara ho veureu. Ja, 1.500, ens diu número positiu, només, com que no té format, fixeu-vos, general. Perdó. Aquí. Veieu? Si ara nosaltres aquí, a davant de número positiu, hi posem els, ja no sé si ho sé fer, l'asterisc aquest, el punt, i més asterisc, així, un 0, una coma, un 0 i un 0. Perfecte, donem un espai i d'acord. Fixeu-vos, què ens ha donat? No ho he fet ben bé? Ves de... Vale. No he acabat de fer-ho ben bé. Deixeu-me copiar aquest, que aquest està bé. Deixeu-me copiar aquest, que aquest està bé i anirà més ràpid. Que així ho veureu bé, senzillament l'enganxem. Va, veiem si funciona bé, ara sí, veieu? Aquí li hem posat 1.500 i a més ens dona que és número positiu, perquè li hem posat a davant un format de número. Si aquest format de número el borrem, senzillament ens borra el número i només ens dona el literal que li hem afegit, que és el número positiu. Que és, traient això. D'acord. Com que ho hem fet amb tots, això, no li hem posat cap mena de format a davant del literal, senzillament li hem posat color
i el literal que volem que surti, però no hi hem posat cap format, doncs Excel no ens dona cap mena de resultat numèric, ni de text, ni de res. Senzillament, en funció del valor que entrem, ens donarà el resultat del literal. Fixeu-se, si ara aquí hi entra un número negatiu, menys 56.000, li dono Enter i em dona número negatiu. Fixeu-se, si ara hi entro valor 0, em dona valor 0. I si li entro un text, és igual al text que jo li entri, amb espais i tot, em dona que això és un text. Això és una curiositat d'Excel que a vegades va bé de fer-la servir. Per què es pot fer servir això? Quina utilitat té això realment? Perquè això no deixa de ser una curiositat. Doncs ens podria fer servir molt bé dintre d'una fórmula. Per exemple, si jo aquí li poso que és igual a aquesta cel·la d'aquí, okay, em diu que és un text. I si aquí li entro un valor, em diu que és un número positiu. I si entro un altre valor, em diu que és un número negatiu, i si el valor que té és 0, em diu que aquesta casella té el valor 0. Val? Això és una curiositat que té Excel, que no sé si us podrà fer servei. En fi, fins aquí això és tot per avui, espero que us hagi agradat molt. Us deixo un enllaç al meu blog, on podreu descarregar-vos aquest exercici. Us animo a fer clic a aquest vídeo si us ha agradat, i us animo també a subscriure's al meu canal. Fins aviat, adeu!